Bona tarda, benvinguts. Són les 4:05. Comencem aquest darrer webinar del curs acadèmic de la Societat Catalana de Qualitat Assistencial. Recordeu a tots aquells assistents i que sou assistents fixes quasi que no falleu, que podeu reclamar crèdits d'atenció, de formació continuada i que cada webinar està acreditat. Dit això, avui ens espera una sessió. Estem molt contents perquè estem amb dos grans companys que, a més, són president i soci de la SOCMIC i amb la Societat de Crítics, amb la que properament tindreu notícies a la web perquè estem en vies de signar el conveni de col·laboració i, com que la qualitat és de tots, avui farem la qualitat assistencial en el pacient crític. Ja sabeu tots que parlar de medicina intensiva i de qualitat sempre ha anat molt lligat. Qualitat en les UCIs implica mesurar, comparar, formar, protocolitzar, escoltar, humanitzar i molta coordinació. I en aquest marc és on se situa la sessió d'avui. Un dels projectes era el que el basarem, serà el CríticCat, però ja sabeu, i molts de vosaltres, els que esteu aquí connectats i participeu en altres projectes de qualitat, com els de pneumònia zero, bacterièmia zero, i hi ha infinitat de projectes. Però avui volem explorar com millorar aquesta qualitat des de la implementació d'indicadors, des de la humanització dels cuidados, des d'estratègies de millora contínua, que és al final de lo que va la qualitat. Jo ja no s'avorreixo més perquè avui la tarda és per ells. Us presento al doctor Josep Trenado, que és el cap de servei de Medicina Intensiva de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa, també és president de la SOCMIC, professor mèdic associat a la Universitat de Barcelona i membre del Comitè de Seguretat de Mútua Terrassa, el grup d'organització, planificació i gestió del CEMICIUC, entre altres. El deixo amb ell si es vol extendre més i si no els busqueu al LinkedIn. I també tenim la Maria Godí, que és cap del servei de Medicina Intensiva de l'Hospital Universitari de Tarragona, Joan 23, i que ha vingut des de Tarragona aquí en presència per compartir amb nosaltres la sessió. És professora agregada de la Universitat Rovira i Virgili i també participa activament en infinitat de projectes de qualitat i seguretat dels pacients crítics, tant a la CEMICIUC com a SOCMIC, i amb iniciatives per la definició i automatització d'indicadors de qualitat assistencial en l'àmbit de la dit això, us passo la paraula i podeu començar. Molt bé, moltes gràcies, bona tarda. Sobretot agrair a la Societat Catalana de Qualitat Assistencial aquesta invitació, a més tancar el curs acadèmic. És un honor i a més, d'alguna manera és la primera, tot i que és un webinar de la Societat Catalana de Qualitat, que és una miqueta la primera cosa que fem conjuntament, que segurament esperem que no serà l'última, serà una llarga retallada. Qualitat sempre en intensius sempre ens ha preocupat molt i simplement és compartir aquesta visió i com treballem la qualitat i un món que se'ns obre amb el tema del projecte CríticCat, que a veure com l'implementem. Donar-vos les gràcies a la Societat Catalana i sobretot donar-li les gràcies a la Maria per haver acceptat aquesta invitació. I la Maria, com bé ha dit la Gemma, és un referent en el món de la qualitat, en el món del maneig de les dades i jo crec que és el mirall en el que ens mirem totes les, no sols les UCIs catalanes, sinó les UCIs de tota Espanya al seu servei, el Joan 23, de medicina intensiva del Joan 23, en el que ens mirem molt per com implementar les coses. Gràcies, Maria. Gràcies a vosaltres, Gemma, a la Societat Catalana de Qualitat Assistencial per la invitació a compartir aquesta tarda amb vosaltres i al Josep, perquè va ser l'enllaç a poder presentar com un exemple més de col·laboració entre els professionals d'una societat científica en un projecte que és un repte, perquè és un projecte que és un projecte per anys, però que ens ha donat la possibilitat de col·laborar, treballar junts i ara us anirem comentant com ho hem anat fent.
I és veritat que les UCIs és un entorn que des de sempre ha sigut i hem mirat i hem tractat d'avaluar com fem les coses per tal de definir el que farem en el futur, sabent el que ha passat i els resultats com hem treballat i els resultats que hem tingut. Avui us compartirem que ha sigut un projecte de territori, que és veritat que el Criticat se'ns va fer un encàrrec molt concret a l'Hospital Joan XXIII, a l'equip multidisciplinar de tecnòlegs i d'intensivistes per la trajectòria que teníem abans com a grup de recerca en l'ús de les dades del sistema d'informació clínica per avaluar la qualitat i per fer recerca. Per l'experiència que teníem, se'ns va encarregar el disseny funcional d'un centre de gestió per a totes les UCIs de Catalunya i des del minut zero ho vam fer treballant conjuntament amb la societat científica i avui és el que voldríem compartir amb vosaltres. I moltíssimes gràcies per poder estar aquí. Sí. Si vol, començarem. Qui vol ser millor i s'escoltarà una miqueta millor. Doncs, comencem... Una miqueta, aquest serà una miqueta el guió del que ens donarà suport a una miqueta de xerrada, aquesta compartint la iniciativa. Doncs, tots ens trobem, sembla que queda lluny, però ara fa escaig 5 anys que ens vam veure amb aquesta situació de pandèmia, que vam declarar el tancament i una situació que ens va sobrepassar a tots i que ens vam trobar amb una malaltia emergent, una pandèmia que va posar a prova el sistema sanitari i tot el sistema sanitari en què els serveis de medicina intensiva, les UCIs van participar molt activament. Ens vam trobar això, que de moment arrenquem el mes de finals de febrer, que ja teníem els xinesos, els italians, que semblava que anava lluny, de moment comença Itàlia, i a partir del 13 de març és quan es planteja el tancament i, com veieu, els casos van augmentant i ens trobem que a principis d'abril ja els casos arribàvem ja gairebé a 58.000 casos positius a Catalunya. I no sols, i aquí com ens impacta això a la UCI? Doncs impacta que d'aquests casos arribem moments que és cert que després va evolucionant, però en alguns moments gairebé el 10% dels casos d'aquests malalts amb Covid positiu van ingressar a les nostres UCIs. Possiblement els percentatges posteriors són menors del que probablement haguessin estat si haguéssim disposat dels mitjans, tot i l'esforç enorme que va fer tot el sistema. Aquesta és la realitat, com veieu, de molts pocs casos, del 21 de març que teníem 500 casos, que Déu-n'hi-do, tenim en compte que parlarem, ara que parlem de dades és difícil saber aquesta dada quina és exacta, però estàvem parlant d'aproximadament 700, 600, 600 escaig de crítics, prepandèmia el que teníem a Catalunya, parlant així globalment, gairebé que en aquell moment estaven tots equipats i vam arribar en algun moment, aquest 5 d'abril, aquests són pacients que havien passat per aquells llits, amb la qual cosa estem parlant que la totalitat estava ocupada. Què ens va passar? Doncs que vam arribar a aquests 500 llits, vam arribar a necessitar... Vam arribar a poder posar 2.000 llits de crítics sobre el sistema sanitari. En algun moment donat, aquestes xifres corresponen al 7 d'abril, però vam arribar a tenir gairebé 1.900 pacients, dels quals la seva totalitat eren gairebé Covid, gairebé tots ventilats, i tota aquesta informació que està aquí, que compartíem diàriament al departament i que ens facilitàvem, per obtenir aquesta informació, les dades que ens demanaven eren aquestes, quantes unitats estàvem reportant, quants llits teníem, quants llits destinats a Covid, quants llits destinats a no Covid, quants pacients totals teníem, aquests paràmetres de pacients ventilats en prono, i per elaborar aquesta informació, malauradament no disposàvem d'uns sistemes d'informació que ens permetessin
tenir aquesta informació en temps real de manera automatitzada, no? La qual cosa, a l'esforç de l'esforç assistencial, havien de dedicar un temps a proveir aquestes dades, que per altra banda era un temps molt important perquè ens ajudava també a aquesta presa de decisions. Per què? Perquè la distribució del territori català és la que hi és. És cert que la majoria de la població es concentra en l'àrea metropolitana de Barcelona i la seva rodalia són 5 milions escaig, però és cert que hi ha població fora, hi ha recursos de crítics, doncs la distribució es concentra molt a Barcelona i què passava? Doncs, òbviament, que havíem de traslladar molts pacients d'un lloc a un altre amb una informació que calia prendre, amb una actuació que calia fer de manera molt ràpida, però una informació que en temps real costava una mica tenir-la. I una mica tot això perquè, posar en context, per què neix el CríticCat. L'objectiu és donar resposta a aquesta, garantir que aquesta informació que ens calia de tots els pacients crítics, englobant, ja en aquell moment és cert que el Covid va afectar molt als crítics adults, però el projecte neix en una visió global, enfocant també als nounats pediàtrics, de disposar d'aquesta informació, important en temps real, perquè al final, confiem no tenir una nova pandèmia, una nova situació, però ens arribarà. En algun moment ens arribarà i en som conscients, doncs que estiguem preparats i aleshores, en aquest temps real, i aleshores, d'alguna manera és perquè això ens ajudarà a prendre decisions en temps real, a atendre millor els nostres pacients, però també tota la informació analitzada de manera retrospectiva ens permetrà obtenir informació i tenir uns indicadors que ens permetran prendre decisions de cara al futur i saber com estem atenent als nostres malalts. I una mica aquest és el naixement i el perquè del projecte. I aleshores ara dono la paraula a Maria que expliqui una miqueta més com es va plantejar aquest projecte. Gràcies. Aquest és un primer esquema del que es va plantejar i el que li demanàvem a la plataforma del Centre de Gestió de Crítics d'acord als objectius que ens ha plantejat el Josep. Si volem veure el que està passant en temps real, volem saber què ha passat abans per avaluar la qualitat i prendre decisions, volem assistir al pacient a distància perquè ja hem vist clarament les necessitats que tenim i, a més, volem utilitzar les dades per recerca, doncs quan se'ns va fer l'encàrrec el que vam pensar és que podríem dir que el que és el centre de gestió podria tenir aquestes 6 peces. L'origen de la informació és el pacient crític i tota la informació que es genera de l'atenció i del procés d'atenció al pacient crític. Informació que ve dels dispositius de capçalera, informació que ve dels diferents departamentals, informació que els professionals recollim en el dia a dia quan atenem al pacient. Tota aquesta informació, evidentment, el seu objectiu fonamental és generar el sistema d'informació clínica, la història clínica del pacient per atendre el pacient i aquest és l'ús primari de la informació. Però tota aquesta informació s'emmagatzema dintre de servidors locals que després poden anar a servidors més territorials i a partir de tota aquesta informació la idea és podem veure informació en temps real dels pacients que s'estan atenent a les diferents UCIs i al mateix temps de manera síncrona. Podem veure i crear informes i monitoritzar indicadors i un conjunt mínim de dades de cada UCI i de tot el territori. Podem inclús fer consultes ad hoc i fer anàlisis puntual per avaluar i analitzar un determinat procés. Un altre apartat seria la teleassistència, o sigui que paral·lelament a poder comunicar i conèixer la informació del pacient d'un altre hospital, també facilitar la comunicació entre els professionals que tenen el pacient i el professional a distància. I després també disposar de 2 peces més, que seria un centre d'alertes de pacient i un centre d'alertes del sistema tecnològic per monitoritzar aspectes tècnics. Així és com es va plantejar i després desenvoluparem una mica més. Llavors, com a punt de partida, i avui que estem experts en qualitat, doncs nosaltres tenim, i segur que coneixereu,
que, com deia la Gemma al principi, els crítics, les UCIs ha sigut un espai on hi ha hagut sempre un interès especial per monitoritzar la qualitat i la seguretat, sobretot assistencial. Ja va haver una primera edició i una primera publicació de consens dels indicadors de qualitat al 2005 de la Societat Espanyola d'Intensius, una actualització al 2011 i una al 17, que és aquesta, i tots més o menys tenim aquest referent. Són 140 indicadors, no els monitoritzem tots, però sí que si volem monitoritzar un indicador, doncs sabem que allà està una mica la referència i un consens d'experts de societats científiques amb una important participació de la zona. Llavors, el que passa? Que a l'hora de comparar-nos entre diferents UCIs i diferents territoris, la informació de la que es genera aquest càlcul d'indicadors és molt variable. Hi ha UCIs que fan registres que són registres que parlàvem abans com l'ENVIT, de control de la infecció nosocomial, però després hi ha altres i que tots recollim de la mateixa manera, però són registres manuals. Després hi ha registres que són locals per monitoritzar un indicador en concret. Hi ha bases de dades que tenim en fitxers locals. I després hi ha altres que es poden calcular automàticament de tota aquesta informació que està emmagatzemada en servidors que es genera a partir dels sistemes d'informació. Què passa? Que quan volem comparar és complicat perquè les bases de dades d'on es genera la informació, la font d'informació és diferent. El que medim cadascú és diferent. I és que, si vaig a un exemple molt concret, que és, per exemple, aquest indicador de qualitat que és, a més, un indicador de qualitat que es considera rellevant, dels 25 rellevants que hi ha per a medicina intensiva, és l'indicador de manteniment de nivells apropiats de glucèmia. Què diu? L'indicador diu, digue'm la taxa de pacients, la proporció de pacients que amb una glucèmia de més de 150 es tracten amb insulina entre el total de pacients que tenen glucèmies de 150. Clar, aquest indicador està pensat per fer una ronda un dia a la UCI i veure de tots els pacients que tenen més de 150, ara 180, de glucèmia, doncs es continua amb una dosis o s'incrementa la dosis d'insulina. Doncs després agafaré una altra vegada aquest exemple per veure com podem monitoritzar de manera contínua amb tota la informació i no perdre cap nivell de glucèmia que no estigui ben tractada a la nostra UCI. Bé, el que està clar és el que deia, que el sistema d'informació clínica que aglutina tota la informació que es genera quan atenem el pacient crític. La seva funció fonamental és generar un sistema d'informació clínica i que la informació sigui de qualitat per atendre el pacient mentre està ingressat a la UCI. Però tota aquesta informació està emmagatzemada en un servidor i està la informació, tota la informació que s'ha recollit, milers de dades per minut de pacient ingressat a la UCI. L'ús primari, tant al sistema d'informació com diferents maneres de presentar la informació, doncs és el que tenim més per la mà. El nostre grup ja havia treballat molt generar indicadors de qualitat de manera automàtica a partir d'aquesta informació, sense haver d'anar a recollir registres paral·lels als sistemes i excels paral·lels. Però és que també, el que deia Josep, és que tota aquesta informació ens ha de donar la possibilitat de fer recerca a partir de les dades de la informació del món real. És evident que això no substituirà assajos clínics, però sí que és una manera complementària i completa d'analitzar què estem i com estem treballant a l'entorn de crítics i treballar models d'intel·ligència artificial que després es puguin incloure en l'atenció al pacient crític en el dia a dia. Eines per al suport a la decisió, alertes predictives, tant orientades a millorar la qualitat com l'organització de les nostres UCIs. I aquest també és un objectiu del projecte Criticat que volem que en els propers mesos i anys també sigui una realitat per a totes les UCIs.
Llavors, com us deia, sí, se'ns va fer l'encàrrec perquè hem treballat una bateria d'indicadors que s'han publicat, que la definició és part de la definició dels indicadors de CINIFIU, però que nosaltres vam traslladar tant el CMBD, un conjunt mínim de base de dades d'intensius, com una bateria de 25 indicadors a una plataforma automatitzada, de manera que disposem de tota la informació dels darrers anys i aquests resultats els hem publicat en una revista d'impacte i els hem anat treballant. Doncs passo una altra vegada i així no ens avorrim i no us avorrim. Josep, continuem. Bueno, en un principi, doncs, ja sabíem el que necessitàvem, cap on volíem i fruit d'aquest encàrrec, doncs, bueno, teníem uns experts que manejaven molt bé les dades i teníem uns experts clínics i que volíem aprofitar aquesta col·laboració. Amb la qual cosa, òbviament, tenim els professionals clínics, que al final els que estem al peu del pacient, que sapiguem què és el que necessitem, però òbviament tenim aquests nostres centres, no els tenim, que també aquesta informació a ells és útil per prendre decisió, i amb la qual cosa aquestes dades, òbviament, calen experts de dades, calen biotecnòlegs, cal gent que ens sapiguem manejar-les i, òbviament, hem de comptar amb la gent de sistemes d'informació, que al final és qui emmagatzema i que juntament amb els experts en dades i aquesta part més clínica i de gestió poden decidir com les tractem, com les mostrem i què fem amb elles. Doncs, bueno, el Criticat, al final, el que ens va posar d'acord tots a treballar en aquesta banda. I aleshores, doncs, bueno, tenim tots una visió i amb l'únic objectiu és de tenir aquesta informació, que aquesta informació arriba al final a qui volem, que és el pacient i que beneficia la seva assistència. Aleshores, si tenim gent experta en els diferents camps, òbviament hi ha una part més global, més d'indicadors, més d'ocupació que aquesta local, però quan baixem a la part més assistencial, com millorar aquesta assistència, aquesta part de recerca, doncs òbviament necessitem els experts clínics en cada part. I afortunadament la SOCMIC tenim una diversitat molt important de grups de treball, molts experts, molta gent amb ganes de treballar i aportar el seu coneixement i empenta per tirar endavant aquesta excel·lència en la cura dels pacients i tenim molts grups de treball, amb la qual cosa, doncs, bueno, aprofitem-nos d'ells i en aquest aprofitament li vam demanar l'esforç de col·laborar, I, doncs, bueno, vam demanar-li a tots aquests grups i vam agrupar, després veureu com ho vam fer, doncs com podíem treballar a aquest punt. I vam decidir, doncs, bueno, quines variables són importants treballar i amb una sèrie d'objectius. Quan parlem de pressió arterial, què entenem per pressió arterial? Amb la qual cosa és, si hem de compartir dades i hem de fer servir aquestes dades, està clar que aquesta variable hem de definir, perquè tots parlem el mateix objectiu. Hem de definir com la recollim, com la compartim, amb la qual cosa aquest punt era molt important. Aleshores, què es va fer? Doncs, a partir de l'expertesa dels companys d'en Joan 23, aquest treball previ que tenim i aquell canvi que tenim fet, doncs ells ens feien una proposta inicial de variables en els diferents grups de treball, tandes de treball que vam configurar. Aleshores, a partir d'aquí, aquest equip, més l'oficina tècnica, que feien la proposta, organitzaven aquesta part més organitzativa, ens marcaven els temps, com ho compartim, ens oferien la possibilitat de compartir-la i, òbviament, els experts clínics. Els grups de treball de SOCMIC compartien la proposta, els valoraven, decidien, doncs mira, aquesta la veig bé, no la veig exactament així, afegiria, em manca aquesta és molt important en el camp d'expertesa que sigui. Respiratori, tècnica de reemplaçament renal, metabolisme i nutrició, ens donaven un període de treball, de revisió, d'anàlisi, a partir d'ahir recollíem, ok, doncs vinga, el TIC i la dona hipervàlida, aquesta comentàvem. Donàvem aquest temps i a partir d'aquí ens tornàvem a fer una nova, recollíem una reunió on compartíem tota aquesta informació, doncs, fèiem una videoconferència, però que no era simplement escrit, sinó que ens vèiem les cares i en parlàvem, recollíem tot allò, finalment l'equip d'experts
recollia tot, ho analitzava, donava una visió amb aquella tota informació i una versió prefinal i finalment amb la gent de l'equip expert, el project manager i un grup d'interès que validava, doncs d'entrada donàvem aquella conjunt de variables per definitius i amb allò ens quedàvem. I amb la qual cosa anàvem fent, treballant aquestes variables específiques. Teníem variables és per l'episodi d'ingrés que no era purament el global, sinó lligada una miqueta a un aspecte concret. Però, òbviament, hi havia unes globals, les que vam dir variables cores, que van lligades a l'estat del pacient. La cosa es van definir demogràfiques, de l'ingrés, dates numèriques de quan ingressava, en quin moment ingressava, d'on venia, els costs de severitat, com sortia de la UCI, com anaven variables de laboratori, monitoritzacions, però crec que aquestes seran més globals, més conjuntes, independentment del tipus de malalt que tinguéssim, la patologia que haguéssim ingressat, i aquestes es van consensuar i aquestes eren globals. Com el que fèiem referència abans també, veureu aquí que apareix NIP, o sigui que aquest treball no sols està pensat per adults crítics, que òbviament és el major gruix, però també està pensat per nounats i en malalt pediàtric. És una visió del pacient crític en la seva globalitat. Treballar també, no sols es va tenir el pacient crític, arriba a l'hospital i arriba a la unitat de cures intensives, però abans moltes vegades estan a l'hospitalària. També es va tenir en compte, es va treballar també amb la gent del sistema d'emergències mèdiques en intentar recollir totes aquestes variables que per a ells eren importants i que aporten informació de la trajectòria del pacient i posteriorment, com es deia, purament més diferents. I aquí hi ha una miqueta en aquestes dues diapositives detallar una miqueta més el que eren aquestes variables. Aleshores, com vam treballar una vegada aquestes cores, que tots es van consensuar, les específiques que es deien. Es van treballar 20 grups de variables, es van considerar que eren les més. I les vam acabar agrupant en tandes, diguem-ne, tandes de treball. I es va decidir l'agrupació de... Vam agrupar sedació analgèsia, delírium, insuficiència respiratòria aguda, hemodinàmica de cardiologia, una miqueta intentant agrupar aquelles variables específiques que podien tenir una mica de relació i que tenia sentit treballar-les conjuntament. Un exemple pot ser donació i trasplantament d'òrgans i bioètica al curs final de la vida. Vam intentar agrupar d'aquelles maneres perquè els grups de treball que són independents però que comparteixen, s'entrebrinquen i comparteixen interessos que pogués ser molt més fàcil aquelles sessions de treball. I així es van anar treballant en aquestes diferents sessions i amb un esforç increïble, un treball molt important per la seva part i també des d'aquí aprofitem i agraïm a tots els grups de treball tot aquell esforç que han fet de ser interessat i moltes hores en elaborar aquest consens de variables que al final anem implementant, però que ja és un treball que, independentment del resultat final del projecte, ens quedarà aquí. Serà molt important i que ens ajudarà a, quan comencem a parlar del futur, parlem amb un llenguatge comú. I, aleshores, aquestes variables, perquè les volem, té un sentit, I ara Maria ens explicarà com ens ajuden aquesta centre de gestió de crítics. Bueno, el que faré ara és explicar sobre aquest esquema, com es genera tota la informació. El que volem al final és que cada hospital tingui la possibilitat de generar el seu propi repositori de dades. Aquest repositori de dades crues que després aniran cap a un model que serà un model estandarditzat, habitualment es genera des del departamental, i la idea és que hi hagi un departamental que sigui el mateix per totes les UCIs que s'adhereixen aquí, però mentre no hi hagi un departamental comú, aquest repositori de dades ha de ser una possibilitat per a tots els centres, generat des dels diferents dispositius, com hem vist, generat des dels diferents departamentals, des de la informació que recull el professional. Després, la idea és que totes aquestes dades es puguin visualitzar a nivell local, que vagin cap a un repositori central i que es trobin
amb les dades dels diferents centres, ja que hem consensuat, com comentava el Josep, com direm a cada una de les variables. Evidentment, tot això també hem estat treballant amb el grup de transformació digital del departament i el grup de dades del departament per tal d'anar cap a la homogeneïtzació d'aquestes dades a un model estandarditzat de cara a espai europeu de dades Open Air. Des d'aquests servidors, tant a nivell local com a nivell general, hem de poder accedir per poder fer recerca, entrenar models d'intel·ligència artificial, no haver d'anar a altres bases de dades que no són la nostra realitat, poder generar models d'intel·ligència artificial controlats a nivell territorial i que tot això pugui repercutir en el dia a dia a nivell d'alertes o a nivell de models predictius, eines per al suport a la decisió i millorar, en definitiva, la qualitat de l'assistència del pacient i la seguretat. Llavors, ara el que us compartiré és el vídeo de les maquetes que s'han preparat per anar afegint, o que sigui la base, el model per al centre de gestió de les diferents UCIs i que es genera a partir de la base de dades local de cada centre. Veureu que el que fem és un professional d'un hospital entra, es logueja amb la seva plataforma, pot tindre la visió de tota Catalunya, fer consulta de la situació general a tota Catalunya, però sobretot entrar a les dades del seu hospital i que sigui una realitat que si ja que tenim a dintre d'un servidor a cada centre tota la informació, pugui revisar, tenir la informació en temps real de cada unitat i de cada pacient, però també que pugui revisar les seves dades i avaluar com se porten a terme els processos a partir de consultes ad hoc. Entro en aquest vídeo, que és el que es planteja i sobre el que es pilotarà els diferents centres que vagin entrant a dintre del projecte Criticat. Veureu que, per exemple, en aquest cas, entro com si fos un professional de Joan 23. De fet, està amb les dades reals del centre. No són en temps real perquè ho vaig gravar per no jugar-me-la de veritat en temps real, però està fet d'ara. Veieu que podem entrar i veure la situació de tota Catalunya, encara que només puc accedir a la informació del meu centre. Els centres de referència sí que poden veure la informació dels hospitals dels que són referència. Aquí veiem la situació global de l'Hospital Joan 23, entrem i veiem com està cada una de les unitats, quants llits té lliures, quants té ocupats, quants pacients amb ventilació mecànica, quants pacients amb tècniques contínues de resclat renal, quants pacients amb drogues vasoactives, i això ho veiem per totes les unitats. Podem entrar a cada unitat i en cada unitat veure cada pacient si està amb ventilació mecànica, si porta drogues vasoactives, si porta tècnica contínua de reemplà renal, si té un germen multiresistent, com aquest pacient, o si té alguna ordre d'adequació de tractament de suport vital. És en una ullada que fas idea de la situació de la UCI, dels pacients. Aquest és un mapa només centrat en tots els aspectes relacionats amb la sedació, sempre amb variables de les que hem consensuat amb els diferents grups. Aquí anem a lo que és visió retrospectiva de la informació, per exemple, l'indicador de pneumònia associada a ventilació mecànica, taxa de pneumònies entre 1.000 dies de ventilació per cada 1.000 dies de ventilació mecànica, i també podem anar al conjunt mínim de base de dades del propi centre. I veiem, aquestes són les dades reals del nostre hospital, ingressos anuals, podem veure distribució per sexe, per pacient mèdic, quirúrgic, ingrés urgent programat, estada mitjana, edat mitjana, o sigui, tenim tota la informació i a més podem anar seleccionant per diferents criteris i variables les consultes de visió retrospectiva de l'activitat del servei.
Aquest és un mapa que us volia mostrar i l'altre és la proposta que nosaltres fem de com fer i accedir a la teleassistència també a través de la pròpia plataforma. Ara ens posem com si fóssim verge de la cinta que volem llançar la sol·licitud d'una teleassistència per avaluar un trasllat al centre de referència, en aquest cas al Joan 23. Doncs entrem com si fóssim verge de la cinta, no són dades reals en aquest cas, poden accedir a tots els visors que hem vist, seleccionen un dels seus pacients, veuen on fan la teleassistència, en aquest cas Joan 23 per defecte, que és el centre de referència, però podem convidar també al CEM i després queda demanat com que hi ha una sol·licitud de teleassistència al Joan 23. Joan 23, quan obre, jo des de Joan 23 veig que tinc una trucada de teleassistència. Veig que és de verge de la cinta, el resumen de lo que té el pacient, molt, molt resumit, però aquí sí que ja accepto aquesta teleassistència i a partir d'aquí, evidentment, s'ha de treballar la tecnologia i que hi ha grups, diferents centres que ja han fet pilots per a la comunicació i la visió de la informació entre centres i s'hauria d'encaixar, però que tot es podria fer des de la mateixa plataforma del centre de gestió de crítics. Doncs, quins serien els propers passos? Els propers passos, i en la línia del que hem anat comentant, heu vist que, sobretot, com deia el Josep, hem anat consensuant el que és la informació del pacient a nivell global, les dades core, les que considerem que hauríem de compartir i nominar tots de la mateixa manera. Hem consensuat el contingut o el significat de cada una de les variables. Evidentment, després haurem de consensuar amb els experts i el que ja estigui definit està definit, però diferents conceptes i atributs de les diferents variables, però si volem compartir indicadors, i ara us ho comentem, doncs si volem compartir indicadors, com si anem a les definicions de la Semifiu, no estan preparades les definicions per automatitzar, doncs això ho haurem de treballar. És evident que ara hem consensuat variables, ara haurem de consensuar mètriques. Per què? Perquè és igual que vingui la informació del sistema d'informació, de la història clínica electrònica de l'hospital, del registre manual, però parlem tots el mateix idioma i utilitzem les mateixes mètriques. I així sí que serà una realitat que ens podrem comparar. Per exemple, i reprenc la diapo inicial de l'indicador de control adequat de la glucèmia, que significa número de pacients que amb una glicèmia per damunt de 180 se'ls augmenta la dosi o se'ls posen insulina si no la portaven, entre total de pacients que tenen una glicèmia superior a 180. Evidentment, estem parlant de pacients crítics. Tenim tota la informació al sistema d'informació. Podem analitzar totes les glucèmies que s'han fet al pacient mentre està ingressat. La nostra proposta, i aquesta és l'automatització d'aquest indicador des del 2013 a la nostra UCI, és avaluar no per pacients, sinó per pics de glucèmies. Cada vegada que jo tinc dos glucèmies per damunt de 180, com en aquest cas, que veieu a la pantalla, me compta com no és correcte, perquè en aquest cas no he posat insulina, aquí tindria que estar un inici d'insulina que no s'ha iniciat. Si vaig a la següent parella de glucèmies per damunt de 150, sí que vam començar la insulina endovenosa i me la compta com a correcta. Llavors, l'indicador no seria número de pacients amb glucèmia per damunt de 180 amb insulina entre pacients amb glucèmia per damunt de 180, sinó que la nostra proposta és número de parelles de glucèmies de 150 o 180 en aquest cas consecutives que van seguides d'un augment d'insulina o d'un inici d'insulina entre el total de parelles de 180 a la UCI, al pacient.
no comptem pacients, sinó comptem episodis d'hiperglucèmia que no s'han tractat de manera adequada. Aquest és un exemple, però la idea és caminar en aquest camí. Ara la informació és completa, està al sistema d'informació clínica i la idea és poder mesurar de manera molt sensible a tota la informació. Bé, tot això, i sent que estem aquí a la reunió i convidats a la Societat Catalana de Qualitat Assistencial, doncs no podem desaprofitar i demanar-vos col·laboració en aquest camí que hem començat a la Societat Catalana d'Intensius, a la SOCMI, que ens estem plantejant, ara hi ha un model d'acreditació de les UCIs que s'ha definit per la Societat Espanyola d'Intensius, per la CENIFIUC. Les UCIs catalanes sempre han sigut especialment sensibles a l'avaluació de la qualitat i a la millora contínua i ens hem plantejat a dintre del grup de treball de gestió de la SOCMI tirar endavant un club que li diem Club Qualitat de la SOCMI, un club liderat per el Paco Fernández, la Patricia Ortiz de Girona i per mi mateixa i amb la Mariló i el Josep recolzant-ho, perquè participin totes les UCIs que estiguin interessades en anar cap a aquesta acreditació i compartir l'experiència, les maneres de fer, la metodologia per anar cap aquí, per anar cap a l'acreditació. És evident que tot això va de la mà d'aquest projecte, del projecte Criticat, que el seu objectiu és millorar l'accés a la informació i l'avaluació de la qualitat assistencial i ens hem posat en aquest lío i segur que des de la vostra societat seria un dels treballs que voldríem compartir. Evidentment, hi ha uns criteris que volem obtenir i aconseguir garantir de les nostres UCIs que són molt específics de les diferents àrees d'atenció al pacient crític, però després hi ha uns altres, que és tot el tema de la seguretat, l'atenció centrada a la persona, processos generals, gestió clínica i formació continuada i recerca, que segur que podríem anar de la mà i treballar junts com organitzar-nos per aconseguir-ho. I bé, ara el que ens plantegem per als propers mesos és continuar amb l'estandardització de la informació, definir les mètriques, encaixar-ho també amb el camí aquest del Club de Qualitat de la SOCMI de cara a l'acreditació, pilotar aquesta eina que us hem plantejat a nivell de Girona, en aquest cas. I de fet, ara en pocs dies, el 10 de juny, es fa aquesta presentació i aquesta proposta de transformació de l'atenció al pacient crític, on també es tractarà els diferents projectes tecnològics de cara a millorar la informació i la gestió del pacient crític a Catalunya i que, evidentment, aprofito per fer difusió i convidar-vos a participar als diferents intensivistes i UCIs que estan escoltant-nos, que sé que hi ha alguns companys. I una mica fins aquí donar-vos dos pinzellades del que hem anat treballant, però que la idea és poder comentar i construir amb vosaltres i debatre una mica. Moltes gràcies. No, simplement això. Gràcies per l'oportunitat de compartir i que és un petit esbós de tota la feina que hi ha al darrere i que és l'inici d'un camí que segur que serà llarg, que tindrà dificultats, però que esperem que sigui fructífer. Que també en una part d'aquest camí esperem que ens pugueu ajudar i ens podeu acompanyar amb la vostra expertesa, coneixement en tot aquest club de la qualitat i tots aquests indicadors que
que també tocarà redefinir i que reactualitzar. A mi m'agradaria fer un comentari de primer enhorabona, això no cal quasi ni dir-ho, perquè crec que ens heu explicat molt bé quin ha estat l'origen i crec que aquest projecte pot ser un molt bon exemple per tots aquells que ens dediquem a l'assistència i a la qualitat assistencial de quines coses es tenen en compte a l'hora de fer un projecte d'aquest tipus. Jo crec que és un molt bon exemple de projecte pensat centrat en el pacient, perquè l'origen del projecte neix dintre de... Jo sempre aprofito i poso la meva cunya, dintre del que és la quíntuple meta dels projectes transformats i dirigits cap al valor assistencial, que vol dir això, projectes basats en una persona. Una d'elles, que és molt important i que cada cop crec que n'hem de ser més conscients, és l'equitat. I aquest projecte neix per la necessitat de poder donar als pacients una equitat en el seu tractament, independentment d'on estigui del territori o quin suport pot tenir en el seu punt d'origen. I per això jo crec que de vegades, per les professionals que es dediquen només a l'assistencial, veuen els temes d'indicadors, projectes, etc., com molt llunyans. Vosaltres, probablement, els intensivistes, sí que teniu molt en ment per què necessiteu els números i què implica tenir aquests números, però en altres professions i en altres activitats no ho tenim tan present. Llavors, jo volia destacar això, que aquest projecte neix de l'equitat, que quan es van dissenyar els primers indicadors, que també és una altra cosa que jo sempre dic quan dic la paraula indicador, l'indicador indica una condició i com que no tens una altra manera de mesurar-la, penses de quina manera et pot ajudar a poder-la mesurar. I aquest és el per a què neix el primer indicador. I després això evoluciona. Però si ens oblidem de per a què ho mesurem, llavors ens allunyem i no ho entenem. Llavors, els indicadors que vau dissenyar quan va començar aquest projecte, que va ser tot manomètric, i que va suposar un molt esforç recollir tot això, aquesta arrel és molt important en el projecte perquè tots els assistencials sabíeu de la utilitat que tenia el poder donar aquesta dada de l'indicador i heu vist la necessitat que comporta el no tenir-ho o el poder-ho tenir d'una forma més automatitzada. Llavors aquí heu tirat del que és la innovació i la intel·ligència artificial, la tecnificació, la tecnologia, per poder adequar la necessitat a la possibilitat d'ajudar de la tecnologia. Jo crec que és un bon exemple de cadena de valor, que tens totes les fases. Heu vist el pacient des del mig, des de la necessitat de l'equitat, heu dibuixat tot el procés des de la prehospitalària fins a la part intrahospitalària, que esteu comunicats tots els processos, heu dit diverses vegades, amb el consens, que tots parlem de lo mateix, la barra de comunicació que alinea totes les etapes, la barra de la tecnologia que voleu que unifiqui totes les etapes, vull dir, la part de formació i tot aquest cicle que aneu fent de PDCA, ho dic per fer el paral·lelisme de vegades, que sembla que està molt llunyà, de planificar, comprovar, posar en marxa, revisar, doncs tornem a fer. I jo us volia donar l'enhorabona per ser valents i per posar en marxa un projecte com aquest, que els resultats no sabem com acabaran, com passen tots els projectes, però que segur que entremig podrem aprendre moltes coses per poder incorporar i que segur que ens servirà per a aquest procés i per altres. O sigui que jo per la meva part no tinc res a dir, no sé si entre els presents hi ha alguna... Maria Lluïsa, volies dir alguna cosa? Sí. Moltes gràcies, moltes felicitats
La veritat és que les UCIs, els professionals que treballeu a les UCIs normalment teniu un interès important. No vull dir que no la tingui tothom, però precisament com neonatologia, que també vam fer aquí una sessió de coses molt similars, de com estaven intentant consensuar. Llavors jo tenia dues preguntes. Jo, per lo que he entès, sí que hi ha uns indicadors que envieu a la societat espanyola, que envien totes les UCIs, m'imagino, de manera voluntària, no? I per lo que tinc entès, aquestes publicacions que es fan a nivell de tot l'Estat i no he entès bé si permeten en aquests moments ja comparar alguns indicadors o no. Aquesta era una pregunta, perquè realment internacionalment en aquests moments n'hi ha indicadors molt potents de veure com està la qualitat en una UCI diferents, mesurant diferents coses. Llavors jo voldria saber si això ja és una cosa que s'està fent per part de la societat a nivell de l'estat espanyol i que a Catalunya també surten els rànquings o les dades de les nostres UCIs o no, perquè no m'ha quedat clar. Això era una cosa. L'altra cosa és, el que esteu treballant, entenc, quan has dit core, variables core i variables específiques, entenc que les core s'aprofiten del que ja tenim dintre de les institucions. O sigui, no es torna a picar res aquí. No, ni les core ni les... Perquè aquesta és una altra també molt típica nostra. O sigui, no, Vale. I la tercera era... Clar, nosaltres que com dieu i estem totalment d'acord, tenim molt interès en conèixer com està la situació i per això tenim cada vegada indicadors més potents que inclús ens poden ajudar, com deies, en el futur amb intel·ligència artificial a ajudar-nos a decisions. Una de les coses més importants en qualitat és que les dades serveixin per canviar. I això és el més difícil. Tenir dades és molt difícil, però l'altre encara és pitjor. Llavors sí que m'agradaria que ens expliqueu si encara que esteu en un procés, que encara esteu definint variables, hi ha indicadors i mètriques, amb el que ja teniu, si aquest grup ja ha començat a treballar realment en projectes de canvi on es pugui demostrar que gràcies a que jo tinc aquesta informació que abans no tenia, jo ara puc fer aquests canvis i aquesta UCI està millorant. Sí, em permets, Maria, faig la primera i deixo les dues. La primera, en un principi, sí que es comparteixen dades molt del CMBD, sí que hi ha diferents registres a nivell nacional i projectes molt llargs com de gran èxit, com poden ser l'EN20, que centra molt en les infeccions, projecte RetraUCI, que és un registre de trauma, però d'alguna manera alguna cosa global que ens permeti comparar globalment a totes les UCIs no ho tenim i d'una manera consensuada, amb la qual cosa també això sí que s'està fent des de la societat espanyola, però com diu la Maria, els catalans tenim aquest interès en aquell grup, a nivell de societat espanyola hi ha molt de català, estem treballant en el CMBD UCI, que és el conjunt mínim de base de dades de la UCI, que aquells són 20 variables que creiem que són indispensables compartir, que defineixen la nostra feina, que és el mínim que hem de saber de la nostra tasca del dia a dia i que ens permet comparar-nos i que aquest és un projecte nacional i que volem que ho creiem des dels intensivistes, però que també volem fer que sigui un projecte que, al igual que l'EN20, diguem-ne, si em permeteu l'expressió, ha comprat el Ministeri i que creu bo per a la globalitat i que sigui un projecte global, no d'una societat, sinó del sistema sanitari, i estem treballant en això i estem treballant, també portem molt de temps i costa arrencar, però creiem que aquesta vegada jo crec que anem cap endavant i que crec que aquí ho posarem de manifest. Les altres dues, efectivament, les variables coses específiques de les Maria, l'idea és no picar, perquè t'ho expliqui, i com aquests indicadors poden millorar l'assistència. Crec que la millor persona, i si hi ha una UCI que realment ho ha implementat i que té experiència, és el servei de medicina intensiva del Joan 23, que capitaneja la Maria, que pot explicar millor. Gràcies, Josep. I el que ha comentat el Josep i que ens comentaves tu abans, és veritat que posem dades a molts registres nacionals. Abans parlàvem de l'OCAT, que havia sigut on ens havíem conegut. Doncs l'OCAT també posem dades de número de pacients que registrem, els pacients que tenen una lesió cerebral i que acaben sent donants. I si no són donants, quin és el motiu? I resulta que aquesta informació l'estem posant al sistema d'informació clínica. Llavors, registrem l'EN20, registrem l'ARIAM, registrem el RetraUCI, registrem la base de dades de donació i trasplantament. Si està tot a dintre del sistema d'informació, és una base de dades
la millor perquè és la que hem posat mentre estàvem assistint al pacient, no després a les 3 de la tarda, que és quan ja tinc ganes de marxar a casa, ara me poso a fer el registre. No. La idea és, si la informació ja està al sistema d'informació, d'aquí ha de sortir tot, no hem de picar, només una vegada, menys errors i a més, auditarem la qualitat de les dades d'aquella base de dades, perquè la resta estem posant moltes dades, però no estem auditant la qualitat de cap base de dades. Dit això, si de veritat podem mesurar i tenir aquests indicadors de manera automatitzada, és molt més fàcil medir. De fet, ara nosaltres a la UCI hem treballat indicadors relacionats amb el fracàs renal dels pacients. Clar, hem tret informació supervaluosa que ens ajuda a decidir quins són els millors filtres per posar la diàlisi als nostres pacients. O de cara al protocol de glucèmia, he posat les dades, o sigui, és molt millorable com tractem la glucèmia dels nostres pacients. Hem publicat alguns articles relacionats amb això, que analitzar ens ha portat a canviar. Ens ha portat a identificar quins recursos necessitem. Tenim un article publicat superxulo d'avaluar el procés d'atenció a la rehabilitació dels pacients a la UCI i que mesuràvem cada quan se li feia la rehabilitació, quin tipus de rehabilitació i com anava evolucionant el pacient crític a la nostra UCI. Quan vam anar a analitzar les dades vam veure que no seguíem el protocol, que començàvem la rehabilitació no al segon dia, al setè, que a més no ho fèiem tots els dies. Per manca de temps es feia el 25% del temps. Ara vam demostrar que els pacients que es feia bé el protocol marxava més freqüentment a casa i no a un sociosanitari i que l'estada a l'hospital es reduïa. Va ser la millor manera de demanar-li al director mèdic que necessitàvem més hores de fisioterapeuta. O sigui que és veritat que no és mesurar per mesurar, ens ho passem molt bé i com diu el Josep, la veritat és que treballem amb un equip de tecnòlegs, que algun està connectat, no sé, per això aprofito per donar les gràcies. Doncs és veritat que ens ho passem bé fent aquest treball, però que de veritat té una repercussió, perquè no té cap sentit mesurar per mesurar. O sigui, estic totalment d'acord. Moltes gràcies. No sé si algú dels webinaristes de casa, si sou molt tímids i no voleu parlar, però estem aquí en família, podeu escriure pel xat. També podeu engegar la càmera si voleu i així us veiem les cares. Teniu algun dubte? Mira, els cascos són uns justos. Moltes gràcies, Sònia. La Laura i la Cristina també estan connectades amb càmera. Josep, voleu dir alguna cosa? Està mutejada, Sònia. Bueno, si no teniu... Aquí, ja em semblava. Digues. No sé, nosaltres estem treballant amb el projecte, el doctor Morales és el que està més al cas, perquè fins ara no ens podíem connectar pel correu que teníem i bueno, seguim treballant, que és molt interessant. I moltes gràcies per la feina que esteu fent. Moltes gràcies, Sònia. L'Hortènsia, volia dir alguna cosa? No pregunten. M'ha fet pensar quan has explicat ara els fisioterapeutes. Jo tornant a anar molt enrere, l'estandardització de cures d'infermeria. I això també té un pes importantíssim a l'hora de la mesura. Quan has explicat aquest indicador de la glicèmia, he pensat també en altres tractaments que són habituals a la UCI i que són durant les 24 hores. I he recordat algunes guàrdies, d'aquelles a les 3 del matí, tenir que córrer a fer algunes coses. Jo suposo que amb aquest sistema les guàrdies almenys seran una miqueta més tranquil·les. Crec que depèn més del pacient. Depèn més del pacient, però també és una part, no? Tot l'àmbit de cures d'infermeria és un àmbit
enorme, superextens, molt complexa, que també hem tingut en compte dintre d'aquest conjunt de variables específiques, també s'ha treballat i hem intentat també recollir tot això. L'avantatge una mica, a mesura que hem anat treballant els PACs, el gran avantatge és que en algunes variables, al final és els companys d'infermeria tenien moltes variables, però ho va quedar dels darrers grups de treball amb la qual cosa moltes variables, doncs freqüència cardíaca tal. Havíem anat treballant amb la qual cosa, al final ens vam poder centrar en una tasca molt més d'aquelles variables molt més específiques, que totes són comunes a tots, però que això, crec que també aquí s'ha pogut treballar. Ara el que ens falta és això, no? Poder aquesta part implementar. Però sí, també, sens dubte, és això que ens pugui ajudar. I els departamentals jo crec que han fet un gran camí que al final ens facilita el registre, al final el que busquem és que ens allibera de temps de registre per dedicar aquest temps que realment on aportem, no? On aportem el professional a una part, doncs, poder fer una cura que, no? Molt més específica, molt més temps que registrar tal, o poder estar simplement amb el pacient i dedicar-li aquell temps, no? Que és el que es busquem. I a veure si ho aconseguim. Tenim una altra pregunta aquí de la Maria. No sé si ara que ha connectat la càmera vol fer-la ella en veu alta. Hola. Maria. Sí. Bueno, enhorabona per la feina, que la trobo molt valuosa i molt necessària. I el que us volia preguntar és com teniu pensat introduir les dades del SEM quant a trasllats intrahospitals, arribades, etc. Doncs, mira, vam tenir reunions, igual que es van fer les reunions amb els grups de treball de la SOCMIC, es van fer reunions també amb els equips assistencials i també de gestió del 061, del SEM. De fet, el que sí que vull destacar és que estem parlant d'un centre de gestió que es nodreix a partir de dades de sistema d'informació clínica o de dispositius de capçalera. Vull dir que l'ideal i el que s'estava fent en aquell moment era treballar el sistema d'informació del SEM i aquest centre de gestió s'havia de nodrir d'aquest sistema d'informació del SEM, perquè sou vosaltres els que decidireu on i com voleu registrar el temps d'atenció o l'atenció arterial del pacient per després fer càlculs d'indicadors de temps de resposta a l'assistència o d'evolució de l'atenció arterial durant el trasllat, a part de la teleassistència. Evidentment, aquest centre de gestió treballa sobre un sistema d'informació clínica que pot ser el d'una UCI o pot ser el del 061. L'ideal és anar cap a que tots els dispositius siguin interoperables. Soc conscient que esteu treballant en aquesta línia en el SEM i que aquest centre de gestió enfoqui cap a aquest sistema d'informació. Les variables està treballant amb els professionals del SEM. Alguna pregunta més? Anem bé de temps. Tenim encara espai si voleu fer alguna intervenció, comentari. Ja que està el Josep que està. No. Digues. No, jo simplement també donar-vos l'enhorabona perquè la veritat és que és un projecte superambiciós i, com deia la Gemma, i que va a treballar cap al valor assistencial. Deixem ara tant de registrar amb dades que realment ja estan dintre dels nostres sistemes d'informació. I, com a societat catalana de qualitat, ho vam fer demà. Gràcies. M'has dit abans que el Josep era el tecnòleg? No, però sí, ell és el tecnòleg i ha treballat amb dades no només del Joan 23, sinó amb altres sistemes d'informació, inclús amb bases de dades d'altres països, i la importància de conèixer les necessitats del clínic i pintar-les i transformar el que és una definició en mètriques i que es puguin, el que sembla que no es pot medir, doncs fer-ho mesurable, perquè
potser ens pot compartir la seva visió i la seva reivindicació de la necessitat que els tecnòlegs entren en els equips. Jo, si em deixes, Josep, et faré jo una pregunta també. Aprofitant, continuo jo amb els meus quíntuple meta, perquè hem vist que aquest projecte, hem vist que òbviament està basat en l'equitat, que teniu resultats clínics, que té la part del pacient i que evidentment és cost-eficiència perquè tot el que va a favor del malalt i que va en flux, al final repercuteix en el sistema. Però ens queda la cinquena pota, que és la pota dels professionals, que és la més difícil de posar un indicador o de veure el què. I jo et volia preguntar, Josep, tu que ho has viscut com a tecnòleg i has estat com el mag, perquè has fet la màgia en tot el que segur que t'han explicat els assistencials i que has hagut de traduir i transformar en la tecnologia. Com has viscut el formar part de tot aquest projecte? Hola. No et sentim. Et veiem però no et sentim. Vaja, tecnòleg ara. Bueno, ja sembla assistencial, Sí. Ostres, Josep, quina pena, no et sentim. Em sentiu ara? Ara sí. Ara, vale, bueno, ja està. Vaya tecnòlogos, Bueno, com he viscut jo tot això? Aviam, jo crec que és molt important trobar gent motivada i amb perfil molt híbrid. O sigui, per la meva experiència, fer-ho directament amb informàtics o gent de sistemes que no ha estudiat res de jo soc biotecnòleg, però hi ha enginyers biomèdics, és més complicat. I és que és un perfil molt raro i tampoc... Ara comencen a haver estudis i màsters que et formen una miqueta amb això, et formen una miqueta amb com són sistemes electrònics de salut, però tampoc sé fins a quin punt... I també es fan datatons, competicions en les quals s'ajunten tecnòlegs i metges per resoldre reptes clínics amb les dades, que això sí que és de veritat més real, perquè és com parlar dues llengües diferents i cal molta motivació per les dues parts per intentar no ficar-se nerviosos quan discutim qualsevol cosa basada en dades. O sigui, jo no ficar-me nerviós que em sembla mentida que no puguin entendre que les dades al final són taules amb files i columnes i que no és tan fàcil fer no sé què, i a ells els fica nerviós que jo no me'n recordi d'alguna cosa que m'han explicat molt clínica, no? Aleshores, és molta paciència, és un perfil híbrid i bueno, després, clar, amb els anys que portem ja se m'acudeixen moltes maneres molt millorables per al tema d'intentar portar les dades, una base de dades molt bruta i que ningú coneix com és, a una cosa bonica perquè el metge pugui validar la informació en temps pràcticament real, perquè validar una informació retrospectiva mirant dins el teu ordinador què va passar és molt complicat. Aleshores, crec que una peça clau de tot aquest projecte, o projectes basats en dades, perquè la qualitat de la dada normalment és molt dolenta, això ho hem de saber tots, és donar eines amigables en temps quasi real als clínics perquè quan tinguin una estona es pugui validar la informació in situ, perquè a crític justament és on els metges van amb més presses, perquè és on tot és molt crític, tot és molt ràpid, i no poden agafar i dedicar-te 2 hores o 3 de tant en tant. Aleshores, és una cosa amb la que jo m'enfocaria per aquest projecte Criticat, en intentar fer eines prèvies a l'eina final, que caminin cap a l'eina final, però que donin al clínic una finestra ràpida i bonica de veure què no encaixa. Jo et fico un mapa ràpid de la teva unitat en temps real i em surten que tinc 6 tios amb neteja mecànica i en tinc 12, doncs aquí passa alguna cosa. I veure què està passant per intentar que sigui un reflexe de la realitat, la dada. I si sentiu, estan instal·lant uns mobles al despatx del costat i fan soroll. No sé si us molesta o si se sent. Sí, nada. I que important això que dius, no? Que parlem idiomes molt diferents, de trobar un punt comú i que els assistencials que han d'utilitzar l'eina, que la sàpiguen utilitzar, la vegin útil i que sigui àgil. I que sembla fàcil d'entendre, però és molt complicat
de poder-ho adaptar. Tenim una altra pregunta de l'Olga Parramon. Olga, la vols fer en directe o la llegeixo? No et veig. Bueno, jo la vaig llegint i si vols et connectes, ¿vale? L'Olga diu, hi ha previsió de temporalitat de quan estarà en funcionament com a prova pilot? A veure, la prova pilot, en un principi, el projecte, finalment, hi ha hagut proves pilots, en l'àmbit de Lleida, amb l'Hospital Base, diguem-ne, de la Nova de Vilanova, hi ha hagut una prova pilot a l'àrea de Catalunya Central, però Manresa, Berga, la Cerdanya, i ara aquesta prova pilot es presenta en juny. En un principi el dia 10 de juny es presenta i segurament veure'n una miqueta els tempos, però encara no tenim tota la informació. Justament el dia 10 serà quan es posarà, tindrem més informació que es compartirà. No sabria respondre amb exactitud. Sí, jo tampoc li podria contestar més exacte. El pla és aquest, el que s'ha fet és això. I el que sí que jo vull posar en valor és el fet de que siguem tota una societat científica, que de veritat hi hagi un foc molt clar cap a on volem anar i tinguem clar el que volem. Una gran part de professionals de l'entorn d'intensius que hem treballat en el projecte, jo crec que és molta força i que això ha de servir perquè els que decideixen com distribuir els recursos i com calendaritzar i organitzar els projectes ho tinguin en consideració i més després del que van passar i ha explicat el Josep després durant la pandèmia, que havíem de no atendre els malalts crítics, no, és que després anar a registrar les dades perquè no hi havia manera de saber el que estava passant a les UCIs, quina UCI tenia llits, no tenia i en quin estat estaven els pacients. O sigui que avui hem parlat fins indicadors, però és que es necessita una visió global de la situació dels llits de crítics a Catalunya des de ja i aquest projecte està molt ben definit per a tots els professionals. Tots sabem el que volem i anem cap aquí com perquè de manera, en la mesura que es pugui i hi hagi més recursos, es vagi tirant endavant. Molt bé. Si no hi ha més preguntes, hi ha una pregunta de l'audiència que ens diu de la Isabel. Hola Isabel, gràcies per engegar la càmera. Una estoneta t'hem vist, que pregunta que si hi haurà acte de la jornada. Tots els webinars que fem aquí a la Societat Catalana podeu entrar a la pàgina i d'aquí poquet tindreu la ressenya de la sessió i la podreu visualitzar. Aprofito també per dir que d'aquí poquet, probablement el curs que ve, també hi haurà una àrea específica per socis on podreu consultar també més informació de totes les coses i sessions que farem. Però avui per avui, d'aquí a un parell de dies o 3, tindràs una ressenya de tota la sessió d'avui que sincerament us agraeixo molt a tots, tant l'assistència, els de casa i els d'aquí, i sobretot els ponents, que han fet tot l'esforç de venir a explicar-nos i a compartir amb nosaltres tot aquest projecte. Moltes gràcies a tots i ens veiem el curs que ve. Adéu, gràcies.